Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia d'esprà, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Pues el meu nom és Víctor Iñurria Montero, nascut a València, ciutat de València, criat en el barri de Russafa, en l'Horta de Russafa. Vas néixer el 1939 i la meva professió és primer aparellador, després arquitecte i després tècnic superior en prevenció del treball. Molt bé, Víctor, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I bé, com tu molt vas dir, tu vas néixer a la ciutat de València, si no m'equivoqués, avinguda de l'Oest? No, era en el barri de Russafa. Ah, d'on vas néixer, exactament. Era una travessera de l'avinguda de l'Oest, que aleshores no existia l'avinguda de l'Oest. El que seria la teva infantesa sí que transcorre en estos paisatges de la València, no sé si dir-li urbana o rural, no? Perquè però, per a mi era un altre país, perquè ciutat era ciutat i Russafa, Russafa. I diguem que és a Russafa on descobreixes per primera volta allò de la pilota. Sí, sí. Ja dic que nosaltres vivíem al carrer de Cadis, però les amistats de mon pare eren llauradors de l'Horta de Russafa, la zona de la Fonteta, el Fort del Cedo, tota aquesta zona, no? I diguem-ne que el meu jardí de jocs era precisament l'Horta. I una de les coses que vaig veure primera vegada va ser els llauradors, quan tenien un ratet de lleure, en els camins o on podien, jugaven a pilota al llarg. És la primera vegada que vaig jugar al llarg, perquè jo en mon pare sí que jugava a frontó, i de fet és on vaig començar jo, en el frontó. Mon pare jugava molt bé i jugava en el high alley, com aficionat, clar, però jugava molt bé, i jo primerament anava per a veure'ls jugar, i després a poc anir ficant-me dins del grup per jugar amb ells també, però sempre era en pilota grossa, I ja quan vaig veure que jugaven a llargues i a llargues jugaven en pilota menuda, per a mi va ser una sorpresa, no sabia ni que n'hi havia la pilota menuda. Però diguem-ne que tant en un sentit com l'altre, realment jo des de ben menut he jugat. De fet, inclús, quan vaig deixar el barri de Russafa i me'n vaig anar a viure al final del carrer Pelayo, en el carrer Pelayo, al final, que anava a un carrer que se dia Vives Lier, on hi havia una passarel·la que passava per damunt de les vies del tren, allí n'hi havia un magatzem de fustes, brutal, enorme, amb una paret al carrer Pelayo, que era tot de rajola, i allí tots els xiquets del barri jugàvem a frontó contra aquesta paret. Ahir estem parlant dels primers dels 50. 50 i algo. Tornem arrere a tot això que ens contes de la teva infantesa més estricta. Mm-hmm. Suposa que el fet de jugar a pilota basca vindrà per els orígens navarresos. Clar, sí, de mon pare, sí. Jugàveu al High Alley de... Això estava en l'Alameda, no? Que sí, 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 a la banda darrere, un dels carrers. Crec que el carrer li diuen carrer High Alley també, encara que no era el seu nom. I era un bar, entraves al bar, i a la banda darrere del bar, tot el que era l'interior de la Massana, era un frontó menut que n'hi havia a l'esquerra, i el recorde perfectament, un menut a l'esquerra, on jugaven en rebot en pilota menuda, i és que la gent de València jugava frontó en rebot, en curt. Mentre que al fons n'hi havia dos frontons travessats, un que jugaven a cesta punta i a pala, i l'altre que jugaven a mà. I diguem, ton pare el que jugava a mà. Sí. Mm-hmm. I després tenim el cas de les llargues, és interessant, perquè aquesta imatge dels llauradors de l'Horta jugant, doncs, clar, és una imatge... A dia d'avui ja pràcticament inèdita. Clar, això no existeix avui. A més, ni n'hi ha possibilitats on jugues, no entens? Jo recorde una partida que se va fer en el camí del Tremolar. I eren els llauradors d'allí contra la gent de la punta i tota la zona aquella de la mar, no? Allí se corrien les joies, les corregudes de joies se feien allí, i aquella partida va molt memorable perquè jo vaig veure molta gent mirant la partida, mentre que en l'Horta eren els quatre amics que estaven jugant. També n'hi havia una alqueria, no me'n recordo el nom,
i Xalqueria tenia una paret molt bona en un lateral i una era. Trobe que seria una era, no podria jurar-lo, però era com una era al costat. I ell jugava en la frontoné també, que li diuen pareteta. I la pareteta és, diguem, per entendre'ns, el frontó valencià tota la vida, que ara se li vol anomenar one wall. Sí, en una pareta soles. De fet, sempre he dit el mateix. No tenim per què portar invencions d'uns altres quan ja la tenim, no? De fet, la paraula frontó, com el nom indica, el frontó és un frontó. Quan apareix la paret a l'esquerra, és, diguem-ne, la que s'ha imposat perquè més vivesa de joc, però realment el frontó és un frontó, res més. I passem d'estos anys 40 i d'estes partides que, com a jove, descobrir, és una modalitat que vas descobrir casualment veient els adults jugar. Passem a aquests anys 50, en el que suposa que seria la vostra família se muda a Pelayo de manera casual, i com tants i tants aficionats, resulta que ahir n'hi ha com una mà invisible que te porta cap a... Sí, nosaltres anàrem a viure allí en els 50 i vivíem també, igual que vivíem en Russafa, rellogats en casa d'un altre, no? El que passa és que on anàrem a viure era una casa, un pis, en el que vivia un senyor, que se retirava d'ell una cambra només, i la resta de la casa era ja nostra. I ahir, en el llibre últim que he contat, que és del barri de Russafa, les moltes anècdotes que eren per a mi sorpreses, com tindre un quarto de bany, això per a mi era una joia, no? Però, com que econòmicament nosaltres anàvem sempre, com se dia, a la quarta pregunta, mai podíem tirar endavant, no me pogueren pagar anar a ningú col·legi especial ni res d'això, i me donaren d'alta en l'Institut Lluís Vives, en què bona obra ho van fer, perquè vaig tindre els millors professors possibles, uns humanistes fantàstics i tècnics fantàstics, i mai deixe de recordar-me d'ells. I què passava? Que tenies que anar de bon matí, passaves el matí a l'institut, venies a dinar a casa, tornaves de vesprada i després tornaves altra volta a casa. I passant per la porta d'una planta baixa, vaig veure que hi havia Trinquet Pelayo. La primera vegada passe, jo mire i no faig res. Però, no sé, dos, tres, quatre, com foren, de pronte veig uns xiques de la meva edat que en el que era l'entrada estaven jugant a pilota allí mateixa contra les parets del túnel aquell d'entrada, i jo me sent enganxat ràpidament, me fico a parlar en ells, se fem amics, començo a jugar en ells i m'entren en el Trinquet perquè veig que és el Trinquet. I a partir d'aleshores era com un imant, no? Cada vegada que passava per la porta del Trinquet, uix, tirava de mi i m'anava cap a dins. I vaig veure a les figures d'aquell moment, inclús una, que vaig veure l'última partida que va fer, perquè ja s'havia retirat en xerrere, i tornar a entrar altra volta, no sé per quin motiu seria l'home, i era una família que era una saga de jugadors tots. I este home en aquella època sembla que tenia ja 50 i pico d'anys i encara va jugar. I em va impressionar moltíssim perquè ja era gras, no era un home prim, i jugaven molt d'estil i molta potència, i inclús tirant-se per terra per a tornar una pilota, que en un home d'aquella edat i d'aquella corpulència sonava. I li diuen Guara, Guara. Eren la família dels Guara. I en aquesta època ja estàs veient, suposa que tu pillaries quart també, no? I Rovell. Sí. Bueno, Rovell és un altre tema. Rovell, jo entre allí molt jovenet, ja dic, un xic, i si jo tenia 12 anys, per exemple, ell en tindria 18, però en portem 6 o 7 anys aproximadament. I per a mi era un mite. Jo el veia en aquella elegància jugar i em quedava meravellat. No se despentinava mai, acabava la partida i el tio anava més net que quan havia entrat, no? I jo estava enamorat de la manera de jugar, i això que veus, el teu mite. Qui me tenia que dir a mi que a la llarga acabaria sent el membre de la meva federació, imagina't. I l'amistat que tenim, total en ell i en la dona. I sí, el quart crec que arribi a veure-li una partida, però no puc jurar-lo, no ho tinc clar. Després, veient les fotografies, pareix que és un núvol de reconeixement, i dic, sí, així home el vaig veure, però no ho tinc clar. Juli del Ginet, sí. I a més, era un home molt educat. Juliet era un prototip d'educació, fantàstic. I Eusebio també, l'he vist molt jugar. Després ja pues, apareix el Paco i Freddy i tal. Paco, com he dit jo sempre, és que no tenia un estil molt purisme. No li feia falta, tenia tal poder que podia jugar com li donara la gana. I després,
hem arribat a tindre una amistat personal. A més, per si faltava algo, la seva dona se diu igual que la meva. I Paco, com és tan fenomenal, cada vegada que es veiem, inclús ara, el Befa diu, com està la contrària? I jo li dic, igual que la teua. Sí, o sigui, pràcticament a tots, no? Bé, de tot això parlarem largo i tendido, com se sol dir, quan passem a analitzar el procés de creació de la federació. Uh-huh. Ara fem un parèntesi també, tornem al Lluís Vives, perquè aquella època és, diguem, n'hi havia com dins de la classe, n'hi havia una generació que parlava castellà, una altra que parlava valencià, després també suposo que molta d'aquesta gent en la que tu coincidiries en la universitat ja serien molt actius o... Sí, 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 sí. Des de l'Alfons Cucó, els que vulguis, tots érem una colla, no? El mateix Pérez Casado, o sigui, tots, el Ricard, tots érem d'una colla molt pareguda. Uns més implicats a través de partits polítics i altres des de fora de partits polítics, però la, diguem-ne que la guerra era la mateixa sempre. En l'Institut Lluís Vives, per exemple, company meu de cadira, era Blasco, que després va ser catedràtic en la facultat, que era el fill de l'alcalde de Sagunt, i va ser un home molt, molt destacat políticament. Per exemple, Tarazona, que va ser alcalde de l'Eliana molts anys, metge, i ell i jo juntets pràcticament, no?, els últims anys. Eliseu Climent, també érem del grup i també estava estudiant amb nosaltres. És a dir, va ser una, per a mi una floració de gent, m'entens? Una floració. Perquè en un moment en què de política no es podia parlar, i de social menys encara, no sé de quina manera anàvem enganjant-nos els uns als altres i al final fem aquella colla que era la que treballava. Després del teu pas per la, per l'institut, òbviament, ve la universitat, que tu estudies arquitectura... I no, ja. No. No, t'explique. En l'Institut Lluís Vives hi havia un frontó a la banda de darrere. Hi havia un frontó. I quatre o cinc xics d'allí començàrem a jugar. Jo ja me venia de nou de meus pares i jo havia jugat, no? I començàvem a jugar. I al final se feu un campionat en l'institut i vaig quedar jo campió, vaig guanyar jo. I després d'això vingueren els escolars, que se jugaven en vent i mar, allà en la platja. I allí vaig jugar la final i la vaig guanyar també contra el que després feu el càrrec de secretari de l'Ajuntament de València. Era un xicot magnífic i este me va dir Climent Lidien, crec que sí, no, Lluís, sí. I me digué, diu, jo pegue més fort que tu, però tu la col·loques molt millor que jo. I ahir és quan jo tenia la potència, no tenia la potència que tenia ell, que era grandot i enorme, però sabia, diguem-ne, en el joc de la mà, utilitzant les tècniques del País Basc, que no és, no és la potència, sinó el moviment de la mà, i de les ganovelles, les muñiques, que sempre pots jugar i pots rodonar-li el joc. I això és la gran diferència entre una manera i altra de pegar-li. I vull dir que inclús en l'institut la pilota estigui present en mi, sempre. Acabé l'any 57, quan l'arriba, i aquest any vaig fer l'últim any de batxiller, el que se dia aleshores, fórem els conells d'Índies, i aquest any, en ma casa, se va produir un procés econòmic negatiu que se varen quedar, com se diu vulgarment, en el carrer. No? I aleshores mon pare me digué, diu, carrera no podem pagar ni podem fer. Mon pare era pròtesi dental i volien que jo fora dentista, i jo, estomatòleg, jo, diu, me pareixia bé, encara que la meva intenció haguera sigut la investigació, no el treball pràctic. Però en aquestes circumstàncies era impossible. Aleshores em vaig posar a guanyar-me la vida com podia. I vaig anar a vendre, que viures de embotits i cafè i xocolata i tot això, per als pobles fins a la Ribera. Cada dia un poble. Com no guanyava prou, un amic de mon pare me digué, tu vols treballar en una empresa en jornal just? Sí. I era una empresa que s'havia vingut de Barcelona i s'havia fet en totes les obres. Entré en aquesta empresa i com no sabia de res, m'enviaren a l'obra de PO. I anava fent de PO quan estava en l'obra i ajudant els de l'oficina quan tenia que anar a l'oficina. Aleshores vas conèixer uns homes que anaven i mesuraven i feien tot això i vaig preguntar qui eren i me digueren que els aparelladors. I això com se fa?
diu, t'has d'anar a Barcelona i examinar-te i fer la carrera allí. Digue, jo no puc. I un company me digui, diu, tens l'opció de demanar permís en la universitat en Barcelona per a ser alumne oficial amb dispensa d'escolaritat. Però per a això n'has de tindre un certificat que t'ha de fer l'empresa com a que estàs treballant ací. Parlien el director de l'empresa, un tio magnífic, i me digué, diu, no, cap problema, si és per a pujar de categoria i saber més avant, me feren això i jo cada 3 mesos m'anava a venir a Barcelona trimestrals i a poc a poc anava provant cursos. Després passia a ser el topògraf oficial de l'empresa quan ja ho tenia tot això superat i acabi la carrera d'aparellador. En la carrera d'aparellador me va eixir un treball molt important que va ser traslladar-me a Madrid i ser el cap d'obres d'Autorres, l'empresa de transports, d'autobusos, per a tota Espanya. I totes les que anàvem fent, jo era el director de les obres de tot. Allí va néixer ja la meva filla major i un dia em diuen que s'ha obert una escola d'arquitectura a València. Aleshores jo dic, nena, dic a la dona, anem a desmuntar cases i en tornem a València. Els amics, tu estàs mal del cap, home. Tu saps el que és estudiar arquitectura treballant i mantenint una família? No podràs. Dic, això me diuen també quan estudiava aparellador, que no acabaria i mira si vaig acabar. I si no, que ho faré. Aleshores, va ser 5 anys de molt de sacrifici, perquè, clar, no hi havia capacitat econòmica, lo justet, anàvem fent, fins que vaig acabar. I el mateix any que vaig acabar, me vaig fer càrrec de la signatura d'estructures metàl·liques. Vaig estar, no sé, fan 3-4 anys, i mentrestant anava buscant-me clientela, com és lògic, fins que arriba un moment que ja pugui deixar-me la universitat i dedicar-me ja a treballar d'arquitecte. Abans d'entrar a això, n'hi ha una anècdota que abans m'has comentat, que és, crec que és el final d'eixa carrera, que no sé quants anys tindries, que és un viatge per tota Europa. Ah, sí, bueno, això va ser en l'any 80. Jo acabé la carrera en el 73. I en el 73 és quan fèrem el viatge per Europa. La del 80 va ser quan anàrem a la Unió Soviètica perquè se feia l'Olimpíada de Moscú. Diguem, això comença en el 73, en aquell viatge encara vivia Franco per tota Europa, sí, i sí. Quan diem tota Europa inclou l'altra banda del teló d'acer. Sí, sí, i me deien que no estàvem bé del cap, com si ens venia el cap de passar a l'altra banda del teló. Jo aleshores el que vaig fer va ser, per 40.000 camins, vaig localitzar certes adreces i m'escrivia amb una arquitecta txeca que parlava també en francès, i aleshores nosaltres parlàvem en francès, escrivíem en francès, i a cada lloc que anàvem vaig organitzar un viatge d'un mes en autobús, tots per Europa. En Milán ens estava rebent la filla de l'arquitecte més potent que n'hi havia, el que va fer l'edifici Pirelli de Milán. Després anàvem a Suïssa, estiguérem en Àustria, passàrem el teló d'acer a Txecoslovàquia, tornàrem per Alemanya i tornàrem a treballar al darrere. A lo millor tinc un ball de dates, espera't un poc. No, el 80 va ser la Olimpíada de Moscú i el 72, 73, 74, no sé, perquè serien 4-8, el 72 seria la de Múnich. Bé, i nosaltres anàrem abans, en el 71, per poder veure les instal·lacions de la ciutat olímpica de München. I va estar molt bé, perquè en Àustria anàrem, i jo m'havia escrit en l'ambaixada, i ens va rebre l'ambaixador. I l'ambaixador, l'home, quan va saber que anàvem a passar el teló d'acer a Txèquia, l'home va dir, estan segurs, que jo crec que no deberien de passar, perquè tenen en compte que l'os polític todavía no està molt clara les relacions, no? Cuidado lo que dicen ustedes, cuidado lo que hacen, porque fíjese, porque tal, si necesitan algo, enseguida, oiga, pónganse en contacto con nosotros, en aquella época que no hi havia ni mòbils ni res, que t'anaves a posar en contacte. La veritat és que passarem a l'altra banda i si ho passarem fenomenal, perquè la gent fou magnífica, en tots els sentits, en tota la Txèquia. I després ja tornarem per Múnich. I diguem, d'això n'hi ha una anècdota que te va portar a tu a aprendre rus. Ah, sí. Anàvem de tot l'autobús, 3 amics i jo eren els que anaven sempre més plegats, no? I la primera nit que estaven en Brno, anàrem a sopar a un restaurant. La xicona que ens atendre no ens entenia, nosaltres a ella tampoc. I ens digué, un momentet,
se n'anà i vingui un senyor, que devia ser el metre, l'home tot vestit en el seu quasi smoking, no? I l'home començà a parlar, nosaltres no li enteníem, i aleshores jo li faig, dic, parlons-vous pour le français? I me fa, diu, ni French. I jo li parlo italiano, ni italianska. I jo li dic, do you really spoken? No, ni anglinski, ni anglinski. I jo li dic, espanyol? I me fa, no espanska, ni espanska. I jo li faig les mans obertes i dic, doncs què vol que fem, no? I acord, l'home me fa, diu, vas desprejar en Deutsch? Dic, no, jo alemán no parlo, no? I me fa, diu, txec? Dic, no. Hungarian? No. Rus? Dic, no. I me fa el mateix joc que li vaig fer jo les mans. Què vol? Total, que en 8 idiomes no aconseguirem entendre-nos. I aleshores, parlant després amb l'arquitecta, esta xeca me digué, diu, home, diu, tinc en compte que aquí la clau idiomàtica és el rus, que és la mare de tots, com vosaltres teniu l'altra banda l'anglès. I jo vaig dir, a partir d'ara tinc que estudiar rus. I me'n vaig anar a l'escola d'idiomes i vaig estudiar rus. I d'ahir naix, diguem, una relació també casual en no sé quina agència de viatges, que al final acabes estant quasi més temps en Rússia que... Sí, era una empresa, crec que existeix encara, seria IQ, Viatges Internacionals, i vaig organitzar un viatge d'arquitectes a Moscou per veure la ciutat olímpica, i això va ser en el 80. I l'empresa tenia una directora, que per cert era un cas específic perquè era una dona alemanya que havia viscut molts anys en Mèxic, parlava perfectament el castellà i a més pel seu compte havia estudiat rus i parlava un rus magnífic també. Total que entre els dos portàvem tot. I un dia m'he proposat i m'he dit, jo veig que tu te mous molt lleugera i molt bé en tot aquest ambient, diu, vols portar tu gent? I jo no me puc dedicar a això, filla, que a l'arquitectura, que és la meva vida. Ja, però potser en l'estiu, tal i qual. En fi, entre ella, la meva dona i jo, pactarem, i he estat 12 anys anant, pràcticament corregut tota l'antiga Unió Soviètica, totes les repúbliques, Sibèria l'he corregut a dues voltes, he pujat al cercle àrtic, en fi, tot. I després ja, mira, Mongòlia, Xina, i la cosa ja s'ha complicat. Per deixar el tema de viatges, encara que també has estat a Latinoamèrica, bé, pot ser quan parlem de la federació tornar a parlar de viatges. Sí. Per tancar, anem a parlar un poc de Xina, perquè crec que com era el restaurant xinès d'ací de l'Eliana, sí. Això, com el feres? Perquè això és un edifici que has fet tu. Sí, ahir el que va ser que en tornar de Xina, vam estar amb la meva dona i jo un mes corregent de dalt a baix tota Xina, fent el que es deia la ruta de la jardineria xinesa. Jo havia muntat per a les meues filles a Llíria, havia muntat una tenda perruqueria canina. I quan varen vindre, el primer dia arriba i me fan les filles, papa, diu, han obert un restaurant xinès així molt bo. Diu, vols que anem? Diu, filla, jo estic fart ara ja després d'un mes en Xina de menjar xinesos. Diu, no, és que està molt bé, podem anar, tal i qual. Bé, bueno, vale, va. Total, que arribem allí i segons entrem, meix un matrimoni xinès d'una certa joventut intermig i segons me fan, buenas noches, i Xina. I jo li faig, ni hao, jo. I me fa, xiqueta, para. Jo sé dir-te hola, gràcies, adéu i salutacions i poc més ja, eh? Però li va fer gràcia, farem amistat, i al cap d'un temps me crida ell i me diu que volia obrir un restaurant xinès en l'Eliana, que si me feia jo càrrec del projecte. Dic, sí, precisament acabé de fer un en València. I me digui, pues va, avant, i ho farem tot, decorant-lo, dissenyant-lo i tot, i me feia, tu sabes mucho de Xina? Digo, lo que puedo, vale, sí. I diguem-ne que, bueno, este home després se va deixar això, que per cert té molta gràcia perquè me va, ahí ficava que és un restaurant japonès. I un dia me'l trobi pel carrer i li vaig dir, tu per què... tanta ràbia que teniu uns i altres i ara tu això li ho passes a uns japonesos i me fa, diu, és que no són japonesos, són xinesos. Dic, què dius? I diu, japonès, diu, perquè saben que la gent li fa més efecte el que sigui japonès, diu, però són xinesos. Tu, quan entres, saluda-los en xinès, veuràs com te contesten, efectivament, en xinès. Fei Chen Hao. Val, ara sí que tornem a un poc una altra vegada darrere, estem fent molt de flashback. Al moment en què
ja t'instaures, suposo que el teu despatx o el que fora, ja t'eixes a la universitat, te poses això, t'has buscat una cartera de clients i ahir és ja quan comencen a aparèixer una sèrie de projectes. Bé, això va ser molt variat perquè, clar, tu quan acabes, jo tenia un avantatge sobre altres companys d'estudis, eren molts anys d'experiència professional com a aparellador i director d'obra i tal, i coneixia la construcció com normalment acabes la carrera i no la coneixes, no? I això em va fer estar en contacte en constructors, que els venia molt bé que jo poguera resoldre els problemes que tenien, no? I des d'una urbanització, fer-ne xalets d'aquí, d'allà, o sigui, moltes coses. Inclús en un moment determinat, uns antics alumnes em proposaren formar un equip per a fer-ne una sèrie de xalets molt especials per a directius que havien vingut d'un altre país i volien fer-la. Treballaren i feren un fum de xalets, i això també li dona més potència a l'estudi per poder treballar. I a partir d'ahí, diguem-ne que ha sigut anar, com si diu un valencià, fregint i menjant, i anar. He tingut la sort de que he tingut molts bons alumnes en l'escola d'arquitectura, perquè vaig estar diversos anys quan acabi la carrera, i he tingut alumnes de molt de nivell, que no vull nomenar, perquè si no pareix que estàs fent una propaganda especial, no? Però que arquitectes que han sigut després molt bons i tenen un cert nivell. I per altra banda, un dia me cridaren a casa, vaig arribar a casa i me diu la meva dona, diu, tens una telefonada així urgent. Dic, urgent de què? Un arquitecte, quan li diguin una telefonada urgent, automàticament els genolls se te doblen, no? Perquè dius, què haurà passat? No, era de la Generalitat que volien parlar amb mi. I agafé el telèfon, vaig telefonar, i era una persona que coneixia jo, però que no sabia ni que estava allí. I em va dir, diu, vine-te'n corrents a la secció tal. I jo dic, bé, però té que ser ara mateix. Diu, sí, ara, vine-te'n. Davant d'aixa urgència vaig agafar el cotxe, me'n vaig anar corrent. Vaig entrar en una habitació on hi havia una taula amb 5 o 6 homes i me digueren, diu, vostè va presentar a una borsa de treball per a fer un projecte o alguna cosa? Dic, sí, però d'això fa almenys 4 o 5 anys. Diu, li ha tocat ara. Ah, sí? I què és? Diu, és fer el projecte d'un col·legi per a xiquets en deficiències motrius. Bé, me pareix molt bé. Bé, i què? Diu, però hi ha un problema. Dic, diu, té que fer-lo en 28 dies. Dic, impossible. Això no pot ser. En 28 dies. No sé què és el projecte i no sé quin és el subsol que tenim que fer. És que, no, escolta'm, dissenyar és una cosa, però després calcular instal·lacions, tot això no se pot. I veia un home que me feia en el camp, me deia, sí. I jo, tantes voltes, l'home feia sí, que li vaig inquirir en la mirada, li vaig dir, què passa? I ell també deia, ja, tira-li, sí. I jo dic, vale, molt bé. Total, que diu, sí, diu, té que signar ara ja el contracte. Collo, tu, escolta, contrarrellotge, val. Ho vaig fer, vaig signar, i quan eixíem aquell home me digui, diu, és que això té un problema i una trampa. Dic, ah, sí? Quina trampa és? Diu, el col·legi se va fer per a un número d'unitats que no està reglamentada, no existeix. Perquè la reglamentació vota de 100 a, crec que era de 100 a 150 a 500, una cosa així, i la de 200 no està. 200 unitats. I dic, aleshores, diu, jo sóc el director del col·legi que s'acaba i que tenim que fer este. I aleshores aprofitarem per a fer la reglamentació, la tramitaran, i tindrà el vistiplau de tots els professors que estem especialitzats en això, però clar, el que passarà serà que mentre això no estiga aprovat com a reglamentació, el projecte no se pot tramitar i vostè tindrà temps de refer-lo. Ah? Bé, se tirarem discutint entre tots els professors dels centres fins que al final arribaren a pactar una reglamentació. Agafaren aquesta reglamentació i me la passaren a mi. Mentrestant, s'havia estat fent el subsol saber què és el que n'hi havia allí. I vaig fer el projecte, el vaig passar, em donaren el vistiplau i es va construir. I al cap dels anys tinc escrit un article en el que dic les sorpreses d'un arquitecte, que després jo tenia fa poc, farà uns 3 anys, tenia que fer un article referent a aquest tipus de projectes i volia fer unes fotografies de l'edifici. I no les trobava, vaig mirar en Google
el mirar en Google i si l'edifici no existia. I al final vaig cridar a la Generalitat i vaig dir, a veure un moment, estic mirant això i això no apareix enlloc. Diu, no, és que l'edifici està enderrocat. Que està enderrocat? I això com ha sigut? Diu, en els espigons que s'estan fent a Vora Mar i el port i tot això, els corrents d'aigua han canviat. I ara resulta que quan hi ha tramuntana, l'aigua entra dins del col·legi. S'ha carregat les dunes, ho ha carregat tot i la mar entra dins. Com no hi havia solució, col·legi a terra enderrocat i construïm un altre en un altre post. Dic, home, hauríeu tingut el detall de dir-me al pare de la criatura que hagués anat a fer una fotografia com a mínim, no? Res. Això és bueno. I després queda l'obra més recordada, que és el velòdrom aquell. Sí, el del velòdrom, el mateix, va ser... Això va ser que era, va ser molt complex, perquè va ser un concurs per les quatre macroinstal·lacions esportives de València, que era la ciutat de l'aigua, la ciutat de l'atletisme, la ciutat de la pilota i la ciutat del ciclisme. I aquestes quatre instal·lacions. I entre un altre arquitecte molt més jove que jo i jo, se presentarem al concurs i mos el donarem, el guanyarem. El guanyarem i teníem que fer-ne aportar en els terrenys municipals on podria estar el millor cada cosa. I aleshores, doncs, la ciutat de la pilota, nosaltres procuràvem que fos en la zona on hi havia tradició de jugar a pilota, no el que s'ha fet de fer en Masies, que, no va, que jo tinc antes no va ni un gat, però, en canvi, si s'haguera fet per l'Horta, hi havia una tradició, tots els pobles, no? Després la ciutat del ciclisme, que era on està el velòdrom. Després la ciutat de l'atletisme, que és on està el camp de futbol nou del València. I la de l'aigua, que era per la zona marítima, prop de la Malvarrosa, també. I ja això ho tenia ja tot estudiat, preparat, planos d'implantació i demés. I aleshores un dia me criden de l'Ajuntament i em diuen... Teniu assignades els quatre projectes i això? Dic, sí. Diu, olvida de tres. Com que m'oblide de tres? Que m'oblide? Sí, sí, sí. Anem a enfocar amb tota la potència que pugui l'Ajuntament a fer la ciutat del ciclisme. I la resta? Diu, la resta de moment queda parada, no? Com si res. Així era que teniu l'adjudicació de les quatre, si oblideu de tres i agarreu la del ciclisme. I, bueno, i això és que hi ha un compromís en la UCI internacional per a poder fer els campionats del món. I això serà en tal lloc. Anarem a veure-lo, mare de Déu. Allò era per morir-se. Era tota la baixada, tota la vaguada que n'hi havia, tota plena de campaments, de gitans i tot això. Bueno, era una barbaritat. Jo havia estat en Moscou feia molt poc i havia estat veient el velòdrom de Moscou. I casualitats de la vida, mira, havia estat allí mirant-lo i en uns arquitectes d'allí i me van explicar moltes coses de lo que feien. I al mateix temps havia estat en Barcelona, en la Vall d'Hebron. En la Vall d'Hebron hi havia un velòdrom, però descobert. I vaig dir, pues, què fem? Per què on peguem? I me digueren, diu, la del Vall d'Hebron està molt bé, però és de fusta. Dic, sí. Diu, així el que volen fer és de formigó. Bueno, per mi no té ninguna importància, vale, pues passem a Formigó, donarem les característiques i punt. I començarem a treballar, farem els primers estudis, farem unes maquetes, perspectives en colors i demés, presentarem a l'Ajuntament, que per cert, ahir n'hi ha una anècdota molt bona. El dia que portarem la maqueta, una maqueta enorme, grandíssima, que destapant-se perquè se veia per dins i demés, estàvem esperant que ells, que era l'alcaldessa, perquè era ja Clementina Ròdenas, estàvem esperant que ells, que era, i allí no hi havia ningú. I estàvem els dos arquitectes i els dos ajudants fora, en la saleta, esperant. I de pronte, dic, l'alcaldessa sap que estem així? I me fa, diu, ah, que no li han dit res? Dic, a mi de què? Diu, no, s'estem així tots i anant-nos, és que n'hi ha un avís d'una bomba. I jo, bueno, jo no sé res, però escolta, mira el que tenim així. No, fora. Vagin-se tots fora i t'he de pegar a fugir de l'Ajuntament. I pues ja tornarem demà, si no passa res i queda l'Ajuntament, no? I l'endemà tornarem i ja se reunirem amb ella, fent les fotografies, ja visirem la premsa i demés.
Ara sí que sí, una altra vegada tirem un altre passet cap enrere i ara ja ens centrem en eixa època que seria principis dels 80, en què, diguem, la pilota, que és un tema que hem deixat un poc de costat durant aquesta part de l'entrevista, llavors estava integrada en la Federació Nacional de Pelota, que incloïa tant bascos com valencians, i arriba un moment en què una sèrie de gent decideix que cal... S'aprovava una reglamentació per la qual aquelles autonomies que tingueren algun esport propi podien crear la federació a nivell de l'autonomia, no? I aleshores n'hi hagué un grup d'amics que decidiren que se podrien pegar aquestes passes. Tot això anava portat al front, n'hi havia un advocat valencià, que era del Hierro, i este home, jo anava una vegada per setmana, se reunim a dinar en algun lloc, una colla d'amics, no? I parlàvem normalment de pilota i de 40.000 coses més. Ell era advocat laboralista. I este home, un dia, me fa, diu, t'has enterat de que n'hi ha l'opció de crear una federació amb aquestes característiques? Dic, home, algo he llegit, però poc. Diu, és que hem pensat una cosa. Hem parlat també en la Generalitat la possibilitat de crear la Federació de Pilota Valenciana. Aleshores, no serà la Federació Valenciana de Pilota, sinó la Federació de Pilota Valenciana, tema molt important que és completament distint. I diu, tu treballaries amb nosaltres el tema? Dic, home, sí, m'interessa, clar. I ja començaran a pegar passes. I un dia diu, mira, hem estat parlant dels amics i hem pensat que te podies presentar tu com a president. Home, això jo no m'ho pensava ni molt menys, no? Bueno, si això va ser avui dijous, crec que divendres es presenta un periodista en el meu estudi. Me fa una fotografia, Paco Durà, me fa la fotografia i l'endemà hi en la premsa la fotografia meva en l'entrada del meu estudi dient, possible joven, com dia, possible joven arquitecto se presenta per a president de la pelota. I ja hi hagué una moguda, ja... La gent que fins a aquest moment havia portat la pilota al seu aire sense que ningú diguera ni blanc ni negre, de pronte, ara qui seran estos que venen, què faran i tal... I la veritat és que va ser una etapa molt dura de desqualificacions i de coses que no vull ni recordar. Al final un procés electoral, realment fórem el grup més fort, és que érem, i la veritat és que jo en la Junta tenia a lo millor de cada casa, perquè estava el trinqueter de Gandia, l'Emilio, estava el Robell, estava Benedito Vijuescas, que va ser el meu vicepresident, estava... que diria jo, no sé, un professor que era de parla castellana, que era el primer que havia fet una escola de pilota, els germans d'estos Corell, tot el que n'hi havia era el millor de cada moment. I treballàrem amb una il·lusió enorme. Clar, el problema és que no n'hi havia res. Jo sempre he dit, igual, nosaltres no partíem de zero, nosaltres partíem de números rojos. I a partir d'allí... Primer, convenç els clubs de que una federació és una cosa que existeix i que té una responsabilitat i una autoritat. Quan la gent salvatgement anava a la seva i dia, una federació, que me té que dir a mi res la federació i tal. I va ser una època, sobretot, 2 anys llargs, molt difícils. Al final la cosa va assentar, tirar endavant i ja està, federació. És el que deia, crec que era Llorenç Millo, no? Que la pilota naix al seu aire i que no vol que ningú la veume. Sí, sí. Sí, però després, quan hi ha una organització bona, per exemple, nosaltres, jo sóc un corcó de biblioteca i d'investigacions de tota la vida, des de menut, i jo em vaig proposar, i deia, no n'hi ha res d'hemeroteca sobre pilota, la gent escriu i els diaris se perden. No n'hi ha més que un llibre o dos, hi ha que recollir-los, n'hi ha que fer-ne més, hi ha que investigar històricament, hi ha que buscar i donar-li cos i potència a la imatge de la pilota, que no la tenia, i que el més que se feia era això, els clubs de cada poble anaven jugant contra el club de l'altre, i una petita lliga i tal i qual, no? Però una força amb una personalitat no n'hi havia. I totes les persones que estigueren en la Junta amb mi, la veritat és que cadascú fica el fetge damunt de la taula per a que això tirarà endavant. Foren 12 anys, i als 12 anys, per circumstàncies difícils, vaig tindre que deixar la federació i ja la cosa ha començat endavant. I me vaig acomiadar d'ells, diguent-los,
quan va aixecar la federació, el carro estava estacat, ni avant ni darrere. L'hem deixat en una seu federativa, en un arxiu fotogràfic, en un arxiu històric, en una investigació, en diners en el banc, en una organització, en reglaments. Ho hem deixat tot això. Vol dir-se que el carro ja camina. Procureu no caure en ningú clot més que no se torni a clavar i no isca. I a partir d'aleshores, la veritat és que la meva relació amb la federació ha sigut molt curteta. Diguem que l'inici d'este mandat comença... Tenies un document acreditatiu de la Generalitat, però poca cosa més. No, no res més. Un paperet. Jo sempre ho he dit el mateix. Un paper que deia, ja és vostè el president, i jo deia, toca, i ara què? Res més. De fet, ja no teníem ni seu per a reunir-nos. En el doctor Zamenhof, en el carrer doctor Zamenhof, que estava la Federació de la Pilota Nacional, estos ens deixaren un lloquet en una tauleta i dos cadires per a tindre un lloc on parlar, no? Però clar, això no podia tirar cara a l'aire. Tinc molta gràcia que un dia ens digui, diu, aquells parlaven quasi tots en castellà, i digueren, diu, aquí tenéis un paquete que os ha llegado de la Federación Nacional para vosotros. I la vaig obrir, i eren unes pales per jugar a pala, i jo dic, pues, os la quedáis vosotros, perquè a nosotros no nos sirve para nada, no? Perquè en Madrid no tenien ni idea de lo que estaven parlant. I a partir d'ahí ja intentarem buscar un lloc on poder estar. I vaig ser una fotografia meua en Levante, en un article que va ficar este soldado, Alberto Soldado, en el que dia, no recordem molt bé, crec que dia compuesto i sin novia, una cosa per l'estil, perquè no teníem ni a un reunir-nos ni res. I el conseller d'aquella època començà, i el director general, que era Ibars, que era un tio molt majo, començà a buscar la solució, i al final allà en Navarro Reverter, un pis que tenien ells, a cada federació menys important li donaven un piset, o és un piset, perdó, una cambra perquè estigueren, i nosaltres la pilota tinguérem dos. Una com a presidència per a poder rebre algú i l'altra on se treballava. I això estigui una temporadita, però tampoc podíem tirar cara a l'aire i al final buscarem un lloc, que és quan serà l'arena a Navarro Reverter, al carrer Los Centelles. Anem a veure un poquet l'evolució, perquè a més aquests 12 anys són, jo crec que molt importants també en l'evolució del joc, per tots els canvis socials que s'estaven produint. Ja en aquesta època ja havia una crisi de públic, no? Podem dir. Sí. La cosa venia ja darrere, no era de dos dies. Jo trobo que s'han produït dos coses. A nivell de carrer, la ciutat i molts pobles tenen unes característiques que antigament no les tenia, i és la circulació de vehicles, el comerç en vitrines molt grans, molt de rètols en les parets per al comerç, i tot això impedeix molt el joc de pilota. De fet, se començava a fer unes partides en Alacant i la gent ficava els cotxes, per més que l'Ajuntament posara un cartell i que avui no se fiquen així aparcats els cotxes perquè van a jugar a pilota, pilota, i tingueren molts problemes. Menys mal que en Benidorm se jugava molt i a altres pobles d'Alacant, perquè la ciutat d'Alacant facilitar res, pràcticament res. No sé ara com estaran, però aleshores no. I per altra banda està el tema dels esports potencials, com és el futbol, com és el bàsquet i altres, que clar, arriba un moment que la gent quan parla d'esport parla de futbol, res més, i ja no hi ha res més, i la pilota té que anar lluitant contra tot això i intentant donar-se a conèixer i fer coses i tal, i això ha creat una espècie de, jo no diria enemistat, però sí enfrontament entre els que mantenen el criteri antic: la pilota és intocable, la pilota és el que és, la pilota no pot canviar, i els que diuen la pilota té que ser una cosa internacional i oblidem-se de les coses del carrer. No, ni una cosa ni l'altra. La pilota té que ser la suma de les dues coses. Per tant, la tradició, el joc de pilota, té que mantindre's i potenciar-se. L'esport de pilota és el que se pot fer internacional i no enfrontar uns amb els altres. Són pocs i els pocs tenen que anar lligats de la mà. Parlant també, no, d'esta, no anem a dir dicotomia perquè no volem crear aquesta dicotomia entre joc i esport, també en el teu mandat es produeix el reconeixement del frontó valencià com a modalitat. Sí.
Això va ser, si vols més, una caboteria meua. Jo, com ja t'he explicat des d'un principi, sempre havia jugat a frontó i era, diguem, lo meu, lo millor meu. I a poc d'acabar-se el procés electoral, un dia vaig rebre una invitació de Pedralba, que havien fet un campionat allí de frontó, tenia molta afició al frontó, i que si podia anar jo a donar el premi al que guanyés. Clar, a mi me pillava un poc així de noves, jo no sabia si podíem anar o no podíem anar o què fer, i al final vaig dir sí, i unes copes que tenia menudetes allà a la federació, dic, pues mira, m'emporta això ja o no. Vaig anar a Pedralba, i jo de xiquet havia estat en Pedralba, passant estius, en casa d'uns amics de meus pares. I en la casa tenien un xiquet de la meva edat també, i nosaltres jugàvem per allí, per cert, sempre descalços, per la muntanya. I se te feia el peu que podies passar per la punta de vidre si no te tallaves, perquè se feia una corfa. I jo arribé allí, molt digne jo, molt, molt president i tal, i se fa les partides, s'acaba, li donen el premi a un, jo li dono la copa i tot això, i després, no sé com, us faríem una picadeta allí o alguna cosa, i me fan que m'havia aparegut, i jo, home, a mi m'ha fet molta il·lusió, dic, perquè, clar, jo, estar en Pedralba, que de menut he estat tantes voltes, i ara vindré com a president a donar un premi, m'ha fet molta il·lusió. Ah, que vostè ha estat així? Dic, sí. I on estava vostè? Dic, pues, home, jo recorde que era a casa d'uns senyors que se dien Aixina i Aixana, i tenien un fill de la meva edat, que tal i qual, i m'agarra el consejal de deport i me fa, diu, tu eres Víctor? Diu, sí, claro. Dice, jo soy Pepe. Si éramos los dos críos que jugábamos en ese pardar de Pedralba que va a renaixir a fort, ¿no? No me digas, tú eres Pepe, me cago en 10, tal cual. Me tragué fotografies d'aquella època que els tenien guardades, que jo les tinc ara, me donà còpies, i a partir d'aquest moment jo vaig pensar, ah, perquè me digueren, diu, ¿podemos integrarnos en la federación? I jo li vaig dir, home, dic, el problema està en que vosaltres esteu en l'Espanyola, que és la de frontó, i nosaltres modalitat de frontó reconeguda com a modalitat no la tenim, ja voldria jo que estiguera, però treballarem per això, i quan estiga se donarà d'alta la federació. Seria bo que se donarà d'alta ja, i per almenys quan començarem a treballar que ja tinguérem gent del frontó, i així la feren, se donaren d'alta. I aleshores n'hi havien 3 o 4 persones que eren molt aficionades al frontó. Entre elles hi havia un que era treballador telefònica, es diu Bonifa, que era un tiot que jugava molt fort també i tal. I aquestes persones començaren a col·laborar per a crear un comitè de frontó. N'hi hagué gent que va escriure en la premsa dient que el frontó no era pilota valenciana. Jo aleshores li vaig dir, doncs estic enganyat, perquè des de menut he vist jugar a frontó de pareteta. No content en això, li vaig escriure a un antic professor meu de valencià, que a més després hem sigut amics fins a la mort, que li diuen Enric Valor, i Enric Valor em va escriure una carta explicant-me com en castellà jugaven a pareteta. I aquesta carta jo la vaig posar a la junta i vaig dir, mireu, digueu que no és pilota valenciana, mireu Enric Valor, que és un mestre per a tots, com m'ho conta. Això varen ser, diguem-ne, l'antibiòtic contra qualsevol malaltia que pugui tindre el coneixement i la vitamina per a tirar endavant. I el comitè se va crear i començarem ja a treballar i a fer campionats. I se feien els primers campionats, se feien en Massanassa, me pensé que era. I aleshores jo vaig dir, si això comença a caminar, anem a crear, ja que estava creat també el trofeu president de la Generalitat, anem a crear el trofeu president de la federació, que no sóc jo, sinó el que siga president de la federació en cada moment. I se va fer, i era l'individual, mano a mano, i se feia en el frontó d'allí, del club, i la final fou duríssima, fortíssima, que foren Luis Sevilla, de Pedralba, i collons, ara no veig el nom, espera't un poc, Pasqual de la Pobla. I va ser una partida fabulosa, fins al punt de que jo em vaig trobar tan emocionat de veure aquella partida que en arribar a casa vaig fer un poema, que és el poema que se diu, acaba rebot i pot i tal, vale.
A partir d'aquest moment, les partides bones se feren totes allí. I per altra banda, el poble que volia tenia club i funcionava. El poble del Puig, que tenia un bon equip i una bona organització, col·laborava totalment. Després crec que han tingut alguns problemes i no veig jo que estigui la cosa molt, molt clareta, i ells funcionen un poquet a banda. Suposa, no ho sé, que estaran tots també federats i demés, però van per lliure. Ara m'he enterat que han fet una remodelació del frontó. Jo fa 2 anys vaig rebre d'ells el trofeu Durà, que és una mà en una pilota tal, molt emocionant, molt emocionant, i més de frontó, encara més, encara. Entens? O sigui que sí, però tot això va ser el naixement del frontó. Ara votem a 1987, que crec que també d'una manera casual és quan la Federació Valenciana s'integra a nivell internacional en la Confederació Internacional Patatim Patatam. Casual del tot no. Veuràs, jo vivia aleshores en un xalet en l'Eliana, i el xalet del costat era un home major que la seva filla i el seu gendre vivien a Bèlgica. Vivien a Bèlgica, a la zona francòfona, i quan venia de viatge en l'estiu, media que allí jugaven a pilota llargues en Brussel·les i en tot. I jo li feia, quan vinga vostè, enviem algo, enviem informació, porten les pilotes, porten reglament, porten el que tinga. I tots els anys media que sí. I després, quan arribava, no m'havia portat res. I un dia ho vaig comentar en Paco, en el genovès, i com el genovès Paco és com és únic, me fa, diu, sí, jo ho sabia. A que tu ho sabies? Sí, si jo he jugat allí. Paco, per l'amor de Déu, i no ens has dit res. Però això com és? Diu, sí, és que resulta, veuràs, diu, jo jugo allí perquè allí hi ha una xicona, bueno, hi ha un matrimoni que són de Xàtiva, i la filla està vivint allí, està casada en un xicot allà que juga a pilota. I com la meva dona i jo també hem estat molt liats en la cosa francesa, perquè la Maria Luisa també és d'allí a França, diu, anem i se vem, i jo me poso a jugar en ells. Che, Paco, per l'amor de Déu, estem així pegant bambais d'una costa a l'altra i no m'ho reu res. Diu, sí. Jo ho vaig comentar això i vaig dir, hi hauria la manera ja d'entrar en contacte. Aleshores, este Alberto Soldado, junt amb José Luis com a aportador econòmic del tema, se va crear una petita selecció de jugadors i feren un viatge allà. Jugaren amb ells i en tornar va dir que allò era una meravella, que jugaven, que tal i que qual, i que li havia dit al president d'una confederació de 4 països que n'hi havia que podia vindre així, que li invitava en nom meu. Jo vaig dir, bueno, pues no sé on s'han clavat, perquè nosaltres saps que no tenim un duro, nosaltres no podem fer res. No, José Luis farà favor entre el que sigui i tal. Dic aleshores que vinga quan se vagi a jugar la final de segund de l'individual. I vingué, l'home vingué. Te puc dir que durant tota la partida estigui al meu costat, en la boca oberta i no la va tancar al llarg de la partida. I en acabar, l'home, molt satisfet, me va dir, diu, vosaltres heu aconseguit en el joc del trinquet, d'escala i corda, el somni daurat de qualsevol jugador de pilota. Això és la perfecció del joc. I jo li vaig dir, has encertat totalment, perquè realment és això. Tot el que pot donar de si una pilota ho té ahí. Aleshores, vàrem pensar, i diguem, i per què no s'integrem nosaltres? I en vegades de ser una confederació de 4, fem una cosa més forta i damunt que siga el fonament per a poder votar encara més lluny. I organitzarem un viatge, si n'anarem el secretari de la federació, Sánchez i jo, si n'anarem allà. Tinguerem unes converses, algunes una miqueta potents, per no dir altra cosa, i al final se va integrar. I s'organitza en Godelleta el que digué les 5 nacions. Vingueren aquells, les 4 nacions, i va fer un enfrontament, i digueren, bueno, pues a partir d'això el que tenim que fer és ja organitzar-nos com a tal, i quedarem organitzats tots. El problema era que uns jeu de pom, els altres val pelot, els altres la pala, i cada una cosa, i ahir no s'aclaríem, i tinguerem una reunió en França que dia, pactem que el joc se dirà llargues. Parles l'idioma que parles. Quan fem el campionat, llargues. I nosaltres acceptem
que en vegades de jugar en un carrer entre parets, jugarem en una superfície oberta en unes marques en terra. Els jugadors holandesos i francesos podran portar eixe guant, mentre que nosaltres jugarem sense guant, que és el nostre. Però a canvi d'això, nosaltres podrem posar la pilota de baqueta quan vulguem i ells posaran la de batana d'ells. I cada equip a l'hora de treure, trauran el que vulgui. O sigui, va ser un pacte, jo tire, tu, jo, pam, i inclús farem un reglament que era una actualització, tant del d'ells com del nostre, per adjuntar-los. I a partir d'ahir és com han nascut. Posteriorment, ja vindrà si vols després, és quan se fa el Congrés Mundial de Pilota, que és la base de la integració de Sud-amèrica en nosaltres i als campionats del món. Però abans d'això, ja que estem parlant de campionats internacionals, per a tindre un campionat internacional te va faltar tindre una selecció, que també crec que el procés de creació de la selecció valenciana, que és l'única selecció valenciana oficial que existeix a nivell, diguem, supraregional, crec que és una història farcida d'anècdotes i prou divertida. Sí, el que passa és que té moments molt durs, i aquests moments durs jo prefereix no entrar en ells. Però, de tota manera, el tema era, si anem a jugar internacionalment, hem de portar a lo milloret. Però, clar, lo milloret són els professionals. Però si tu, els professionals que són de trinquet, els poses a jugar a llargues, no saben si tenen que parar la pilota o pegar-li el que tenen que fer. Pocs havien jugat a llargues. I el problema va ser que el comitè de professionals se va reunir i començaren este sí per allò, allò sí per això, pam, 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 fins que arribar a una selecció. I el problema era quan anàvem cap allà, com a què anàvem. Clar, la selecció espanyola i el comitè espanyol de FIA diu, no, és que això no representa Espanya. No, pues entonces nosotros somos la selecció valenciana. Claro, pero entonces no puede ir a competir internacionalmente. ¿Por qué? Si ustedes no quieren venir con nosotros y nosotros tenemos nuestra federación, iremos como representantes de nuestra federación. Pero claro, no somos federación española, somos federación valenciana. Y por lo tanto, irá la selección valenciana representando a Valencia. Y llevaremos nuestra bandera valenciana y llevaremos nuestro himno valenciano y hablaremos en nuestro idioma. Hombre, pero eso no se puede tolerar así, pues tal, bueno. Bueno, y allò va ser passant el temps i arriba l'hora d'anar-nos i no hi ha manera i al final jo li vaig escriure una carta al director general d'Esports i li vaig dir, escolta, en una setmana hem d'anar-nos. O anem de valencians o anem de valencians, tu triaràs. No, espera, jo vaig a forçar que mos contesti a veure què diu el comitè. I la resposta va ser que ells no volien saber res. I m'ha dit, pues molt bé, d'acord. I se n'anem allà com a selecció valenciana. I des d'aleshores no és mai la selecció d'Espanya. Aquells, com no ho saben, l'equip d'Espanya i tal, i nosaltres, un momentet, l'equip de València. Diguem que així el tirall afloja era que la Federació Espanyola de Pilota volia ser la representant, malgrat que ells, el nostre federat, en la Confederació Internacional, no podien representar ni a Espanya ni a ningú. Uh-huh. De fet, en el... quan se va fer l'enfrontament entre Martín i Corena i Paco, el genovès, allà en Benidorm, clar, hi hagué una moguda impressionant, no? I un momentet antes d'entrar, estàvem allí en el hall d'entrada, i me ve el delegat d'Alacant, amb un altre home, i dos o tres homes, i un, i me fa, diu, hola, i dice, mira, Víctor, quería decirte, ¿tú conoces al presidente de la federación? Digo, claro, soy yo. Y me fa, diu, no, dice el de la española. Digo, de la española y el de la mundial, no hay otra. Y me fa, diu, no, pero yo quiero decir el de la Federación Española de Pelota. No, yo soy el presidente de la Federación de Pelota Valenciana. No, ya lo sé, claro, sí, pero tal. Pues mira, te lo presento, es este señor. No recuerdo cómo se llama de nombre. Digo, ah, tú eres tal. Y digo, hombre, pues mucho gusto en conocerte, ya que no me has contestado ninguna de las cartas que te mandó. Aquel le cambia la cara. Hombre, todos los campeonatos que hemos hecho en las finales, en todas estás invitado por escrito. No es que no habéis venido, es que ni habéis contestado. Y si vosotros sois la Federación Española de Pelota, creo que como mínimo un respeto a la valenciana, ¿no te parece? Y aquel me dice, bueno, a ver si más adelante, sí, claro, porque es que esto crea una tensión innecesaria. Digo, ciertamente es una tensión innecesaria, sí. Pero creo que esto se podrá resolver, ¿no? Sí, por descontado, esto se resolverá. Fins avui, res, en absolut.
I això el que ha comportat és que ells van per una banda, nosaltres per l'altra. Però com el País Basc li passava tres quarts del mateix. De fet, tota la vida hem dit pilota basca, i aquells començaran a parlar-lo pilota nacional. I els bascos diguen, digues-li com vulguis, però per nosaltres el pilota basca no tenim canvi. Val? I ara, a poc han anat integrant-se, i en la zona navarresa hi ha una persona que és una boja de la pilota també, i ha volgut recuperar el bote l'Utzea, que en euskera vol dir xoc a l'ullar també, i ho han recuperat, i ara ja en els campionats intervé la selecció d'Euskadi. I aleshores vol dir-se que en els campionats internacionals està selecció d'Euskadi, selecció de València, però no hi ha selecció d'Espanya. Una vegada més, perquè ells no formen part clar, de la confederació. Clar. Mm-hmm. Clar, el bote l'Utzea, això també s'ha jugat al País Basc francès, no? Però ahí... No, sí, en Navarra, No, però vull dir, originàriament també s'ha jugat... Igual, Euskadi tota. O sigui, l'Euskal Herria vol dir, la traducció és Herria, és la terra, Euskal és la terra de l'euskera, no? I parlant en euskera tu no pots dir País Basc, francès, basc, espanyol, això no s'entén. És Iparralde, Egoalde, és dir, les terres de dalt i les terres de baix, del nord i del sud, m'entens? Res més. I allí se juga molt a pilota, però allí el que s'ha quedat més ancorat ha sigut el trinquet a l'estil antic. Però he observat que últimament pràcticament el que era i se joc ha desaparegut també, el joc d'enfrontat, el directe, i se juga a frontó dins del trinquet. I jo tinc escrit un article prou gran explicant per quina és la concomitància d'un trinquet en l'altre, d'on ve una cosa, d'on ve l'altra, la galeria d'ells, l'escala nostra, en fi, una sèrie de coses, no? I la veritat és que tenen una qualitat de joc molt bona també. Molt bona, molt ràpida i molt bona. Ara peguem un altre vot. 1994, allí es produeix el primer congrés que el celebreu en València i en una carta de València també. Bueno. Pues això va ser que en un dels viatges que vaig fer a Holanda, la part de dalt d'Holanda, en Friesland, que diuen ells, és una gent simpatiquíssima, són fantàstics. A mi m'encantaven els holandesos del nord. A més tenen el mateix problema. Ells tenen la seva llengua pròpia, que no és l'holandès. I és una gent altíssima. Tu allà quedaries bé, saps? Sí. I és una gent altíssima. I tenen una cordialitat. Són fantàstics. I juguen al balpelot, no? Però ells tenen un joc especial d'ells només, que és Cots. I pràcticament és el mateix, però en un camp d'herba, amb una pilota molt menudeta, que no bota, i pràcticament han de jugar a l'aire sempre. I de fet tinc entès que la seua és la competició esportiva més antiga d'Europa, que està encara en actiu o alguna cosa així. Pot ser sí, perquè clar, en Bèlgica n'hi havia una molt antiga, però crec que ha tingut distintes etapes, no? I el tema és que, estant en el viatge, jo parlava en els holandesos, que nosaltres parlàvem en anglès, jo no, holandès no ho sabia, i no sé com estigui la cosa que vaig dir. Dic, sempre tenim que anar pegant bots i cada un pel seu lloc. Dic, per què no us ajuntem un dia? I me digué el president de l'holandesa, me va dir, diu, encarrega't tu, fes-lo. Dic, ja m'ha tocat. Diu, que el que parla li fan cau, no? Pues això. I en tornar vaig dir, anem a fer un congrés mundial de pilota mà. Com que jo havia localitzat i m'escrivia en els d'Irlanda, que jugaven al frontó irlandès, i en uns d'allà de Suècia, que també jugaven a una modalitat, aquesta no s'ha volgut integrar en res perquè és la més diversa, no? I ja estàvem en contacte amb els de Sud-amèrica. Aleshores vaig dir, anem a veure com ho organitzem això. La veritat és que no va ser ben acollit, perquè inclús tenia que escoltar sempre la gent dir-me, com va el teu congrés? El meu congrés serà de tots, no? Ah, però això ho estàs parint tu, és el teu congrés. Bé, sí, és cert que quan s'acaba tot, me diem, hem fet un congrés molt bo, dic, ara érem tots, al principi era meu, no? La Junta en mi treballava molt fort també, i ells se dedicaren tots, a tope, no? Inclús a nivell de la Generalitat buscarem el recolzament, almenys institucional, si no econòmic. I la pega més grossa que vaig tindre, a banda del fet de fer el congrés, és que jo volia, i així no se va fer, el congrés tenia com a llengua valencià. I després traducció simultània a castellà,
a francès i anglès. I el farem allí en el Palau, i la veritat és que estigui molt bé. Les presentacions foren totes, les comunicacions molt, molt interessants. I quan s'estava acabant, jo vaig pensar, anem a veure, les paraules se les aldú al vent, i el que no queda constància no és res. I aleshores, abans de les últimes seccions, vaig dir, anem a reunir-nos després de dinar i començarem una miqueta més tard perquè vull que parlem una cosa. Se sentarem en una aula i vaig dir, jo pense això. I havia pensat, per què no fem un document en el que tots es comprometem a una acció de cara a que siga el fonament dels futurs campionats europeus i mundials i una potenciació de les modalitats de pilota? Clar, tots diguin que sí, que sí, que sí, que sí. Molt bé. I vaig redactar la carta de València, la donia a llegir, feren dos o tres apunts, ells que consideraven més adients, els vaig fer, i en l'acte de cloenda se va presentar i signaren tots els presidents de tots els clubs, federacions que se presentaren, inclús els de Tenerife, els de Canàries, que també firmaren. El de Suècia també firma, per més que després s'ha anat pel seu compte i ja no ha tingut res a veure nosaltres, no? I una de les coses que se dia és que se volia que això fora la base del desenvolupament posterior que poguera donar uns campionats internacionals. I això és la base. I això fou la Carta de València. Ja que estem parlant de temes internacionals, hi ha també un... No sé si dir-li anècdota o què, que és aquell viatge a l'Argentina, en la inauguració del Trinca de San Juan, etc., que també estava involucrada a la federació. Sí, això va ser José Luis López. Era un home, és un home boig de la pilota també, i li ha costat molts diners en la seva vida la pilota. I en un moment determinat farem un viatge a Irlanda. I en Irlanda ell va comprar uns números de... No, en tornar d'Irlanda farem el viatge a Navarra. I en Navarra varen comprar uns números de loteria. I ell va dir que si la loteria eixia, que repartiria part d'això entre tots els del grup. Resulta que la loteria no va eixir. Li va eixir una quantitat no molt gran. Però aprofitar per lo vist això que li havia eixit, i va comprar un número en la loteria, crec que del seu germà, que és el que tenia loteria en Baron de Càrcer. I així va eixir la grossa. I la meitat de lo que li va eixir el dedica a repartir entre tots els que havien anat de viatge en algun lloc en ell. A mi també me toca una part. I quan arriba l'hora de donar-m'ho, digue, una part de lo que vos correspon a cada un me la quede jo, i en això farem un viatge a la inauguració del trinquet. Perquè aquest trinquet va ser que un dia, estant en la federació, me digué Juli Sánchez, el secretari, diu, hi ha unes persones que volen parlar amb vostè. Diu, venen d'Argentina. Digo, ostres, vale, va, pues bé, parlem. I clar, entren i comencen a parlar-me en un valencià fantàstic, en la fonètica de la Marina. I jo, que di de pedra, dic, no diu que venen vostès de l'Argentina? I l'uno, sí, jo sóc de Xaló, jo no sé qual, jo tal. Ostres, i què passa? Diu, allí n'hi havia qui portava 60 anys, no? I alguns no havien estat mai així, eren fills dels que havien anat anteriorment. Me contaren tota la història de San Juan, com tenen allí la casa de València, com viuen tots del raïm, de la pansa, del vi, perquè eren els de la Marina que se n'anaren allà, se ho endugueren. I ells, quan se n'anaren cap allà, s'endugueren pilotes de baqueta, guants, i vestiren un trinquet. Però allò és una terra sísmica i aquell trinquet anà a terra. I vingueren a dir-nos que ells pensaven que, donada l'edat que tenien quasi tots els que eren d'arrel, si ells morien abans de fer una impronta de la pilota, se moriria la pilota i no tindria res a fer. I que havien vingut a veure si les autoritats i la gent de la pilota podien ajudar-los. Parèntesi també, el terratrèmol fort de San Juan, crec que és els anys 40, no? Que és quan, seria, crec sí, que és sí. Juan Perón coneix a la dona, sí, també. Crec que és, la Evita. Crec que també és això, és aquell terratrèmol de San Juan. És en aquell moment quan se trenca el trinquet de València. Això vol dir que quan te venen a contactar ja són 40 anys sense trinquet, aproximadament? Sí.
Però ells tenien la por de que nosaltres ja som tots molt majors, se morirem en 4 dies i així la pilota morirà. El president Lerma els va donar una quantitat de diners, nosaltres farem una sèrie de partides en Castelló, en València, en Alacant, i tots els diners que se tragueren també va ser per ells. Amb moltes dificultats els diners foren enviats i feren un projecte d'un trinquet i me l'enviaren. A veure el que jo opinava. Clar, a mi això m'ha agarrat doblement, una com a home de la pilota i altra com a arquitecte, i aleshores el que vaig fer va ser mirar el projecte. Clar, aquell home ho havia projectat amb molta il·lusió però sense coneixements del món nostre, no? I jo vaig fer en el meu estudi, vaig fer la remodelació dels plànols, estudiar-lo tot i preparar un altre dossier i l'ell vaig enviar allà. Aleshores, ells construïren el trinquet i és quan demanaren a veure si podríem anar a fer la inauguració. Coincidís lo de la loteria, els diners de José Luis, ve tot lligat, i se n'anarem allà. Se n'anarem allà i va ser un viatge molt bo perquè allí s'ajuntaren els del Ecuador, Colòmbia, en fi, tots els que després han format part de la Confederació Mundial. I se va ser la inauguració del trinquet, molt emotiu, perquè, clar, a més, a mi el que me va sorprendre i més m'emocionava era escoltar parlar a persones, homes i dones d'una 30ena d'anys, que quan parlaven entre ells, oye, ponerme esto, no sé cuánto, estar acá en el seu accent marcat, i quan se giraven a tu, diu, escolta, veig si me pots fer tal, igual, ostres, però parlant en castellà eren argentins a tope, i quan parlaven en valencià eren de la Marina, està clar. Aquell viatge també era Paco Sarasol, vull dir, n'hi havia jo dos potents per aquell viatge. Sí, perquè ells volgueren que duguerem a lo milloret. I a lo milloret, pues, Paco, José Luis, va fulano i mengano i tal, no? I al final anar Paco, anar Freddy, anar este Sarasol, Enric, qui més va anar de jugadors? Freddy, estos del Genovés, Oltra també va anar, no sé, ja ara no recordo noms més, però sí, eren tots els que en aquests moments estaven a la flor, m'entens? I la veritat és que va ser un viatge molt amable, molt bé, molt bé. Des d'allí se desplaçarem a la part contrària de San Juan, que és en la província d'Entre Ríos, perquè allí jugaven a un frontó que ells diuen Manito, que el Manito podrien dir que és el Frare, és pràcticament igual que el Frare. Jugaven al Manito i ells volien integrar-se també. I aleshores pensaren que s'ajuntarien San Juan i Entre Ríos, Paraná, per a fer la selecció argentina quan tingueren que vindre els campionats. D'allí passarem a Xile per a contactar en els que jugaven a frontó allí, però aquells saben tots per la pilota basca i no... Sí, molt amables, molt d'això, però no s'integraren per a res. En canvi, en l'Equador i de més, això sí que s'integraren. I el tema de San Juan és que tinc entès que no ha hagut continuïtat. Al principi, crec que Pascual va anar una temporada com a entrenador o per a motivar-los i de més. Després crec que se'n tornà. I el tema és que allò ha anat a menys, a menys, a menys, a menys, i m'ha dit que al final és un magatzem. El trinquet és un magatzem de trastos. Doncs bé, sembla que acabarem la... Però això no ens té que estranyar, perquè nosaltres tenim així els mini trinquets i això famosos, que en la majoria dels llocs també són magatzems de trastos. En les escoles. Sí. Una cosa que no hem tractat en tota l'entrevista és el tema d'arquitectura de trinquets, no? Perquè jo suposo que hauràs fet uns quantes remodelacions. Sí, jo vaig fer el trinquet de l'Aliena i el carrer artificial de pilota, que va ser el primer carrer artificial de pilota, i que no és més gran perquè l'Ajuntament no tenia més terreny. Se li acabava... Ara, després, aquest terreny ja l'ha agarrat, però ja no han fet més inversió ahir. Vaig fer el trinquet de Manises, vaig fer el projecte del trinquet de Burriana, per més que després de que ho vaig fer tot, inclús en imatges virtuals de com quedaria i de més, no vull dir ja més per què, ho ha fet un altre. El que has comentat abans és que, clar, fer un trinquet com qualsevol altra cosa té la seva cosa, clar. No pot fer-ho qualsevol. Sí, sí, sí. De fet, recorde que un amic arquitecte em va dir que anava a fer el trinquet de Llíria i que si podia fer-lo jo en ell, però que jo no podia aparèixer en ningú lloc, perquè com era municipal, no podia. I jo dic, home, pues, traure les castanyes del foc a un altre i de moment no aparèixer, això no m'interessa. Tu fes el que vulguis i si en algun moment tens un dubte, me'l dius i punt. No m'he preguntat res, feren el trinquet, i quan estaven a punt d'inaugurar-lo, m'he cridat l'aparellador. I m'hi diu,
tu no vendries a pegar una miraeta? Dic, home, el bou passat malament, eh? No, per favor, tal i qual. Bueno, vinga, va. I vaig anar. I vaig veure tres o quatre coses que eren horroroses, horroroses. No procedia lo més mínim. I li vaig dir, mira, això, això i això. Uf, a aquestes altures canviar això i tal. Pues, jo que baja, te diga, tu m'has preguntat, jo te parle. I al final canviaren una porta que tenien en el rebot. I al final, imagina't, on pegaven totes les pilotes hi havia una paret, una porta de fusta. Canviaren l'altura dels esglaons. Canviaren, no el que tenia que haver fet, que no acaben de fer bé, la inclinació dels esglaons. El dia de la inauguració vaig veure una cosa que no l'he vist enlloc mai. I és una pilota anant per l'escala i quedar-se parada. És això que te diga. Després crec que han intervingut ahí un fund de gent i ho han arreglat i demés. Després, en Otos, per exemple, també hi ha un trinquetet, també me preguntaren coses, també vaig col·laborar. És a dir, jo en què m'ha demanat? I he donat classes explicant-lo en la Universitat d'Alacant, en la de Castelló, en col·legis, en tots els llocs on fent diapositives per a que els xiquets dels col·legis s'enamoraren de la pilota. És a dir, jo sempre he estat integrat en això. Això que dius de la porta, crec que en Torrent també n'hi ha, però clar, això són els trinquets que se feien a l'època, que clar. Se feien com se podia. Pelayo també la té, però la té en el mig. Tu imagina que en vegades en el mig estiguera en el racó. En el mig poden pegar algunes pilotes, en el racó peguen totes. La que no vaig per la careta va per ahí. Una altra cosa que hem pogut veure que alguna pinzellada en aquesta entrevista és que tu has tingut afició també per l'escriptura i per la literatura. Sí, sí, sempre, sempre des de menut. Tinc en compte que com conté en el meu llibre últim, jo no podia anar a escola. I aleshores fou ma mare la que m'ensenya a llegir. I vaig aprendre molt ràpidament. De fet, en 4 anys jo llegia tot de seguit. I com els xiquets de l'època no tenien aquesta opció, anàvem a una caseta que n'hi havia al costat de ma casa on l'amo, era una paraeta, llogava els TVOs per a llegir-los allí. I el que fèiem és que se ficaven 5 o 6 o 4, els que foren amics, ficaven 1 cèntim cada un, arreplegaven 5, 6 cèntims i llogaven un TVO. Jo m'assentava en un caixó que tenia ell de fusta d'aixes de llimonades i els altres se ficaven al meu voltant i jo estava llegint els TVOs i ells mirant les imatges, perquè l'únic que sabia llegir era jo. I a partir d'ahir sempre m'ha agradat molt llegir, molt, molt. I paral·lelament escriure. I jo ara llig moltes coses que vaig escriure quan era jovenet i dic, que barbaritat, quines animalades escrivia jo, però bueno, si tenia eixa formació i aquests moments els feia, no? Però he anat sempre endavant. Ja en he trobat una poesia meua de l'any 1958. Aquesta és la primera que he trobat, l'any següent de la Riba. I, però abans d'això, jo recordo haver escrit coses, inclús obres de teatre, que les he perdudes, no tinc ni idea d'on poden estar. I sempre m'ha agradat. I quan fa 4 anys vaig tancar l'estudi per problemes familiars i tenia que atendre la meva dona, vaig pensar, dic, me vaig integrar en el grup que s'havia fet així de poesia. La Jam Poètica, vaig integrar-me en ells, vaig començar a escriure poesia ja en una seguida, no una cosa al salto a la mata, com diuen en castellà, però al mateix temps ja anava escrivint articles sobre temes variats. I moltes persones me diuen, i tot això per què no ho publiques? Dic, mare Déu, perquè jo sempre tinc la sensació que el que escric no li interessa a ningú. I si no li interessa a ningú no puc publicar-lo, perquè me costarà diners i damunt no ho llegirà ningú. Què passa? Que he escrit 2 poemaris i la veritat és que es donen damunt una bona acollida. El primer es diu Pessics de vida, i en Pessics de vida conté pessics de la meva vida. I el segon es diu Manducare, que això sí que ha tingut més èxit perquè resulta que jo el que faig és 37 poemes i cada poema és un menjar valencià. I el que faig és, en poesia, dir com se fa el menjar, quines característiques té i també les meues experiències de xiquet quan jo veia en l'horta com se feia això. I l'últim ha sigut en castellà i en prosa, que es diu Fuenruza fa anys 40, també. Això de fer-ho en castellà també, com és que t'ha pegat per ahí? Mira, jo tinc poesia feta en francès, en castellà, en anglès, en italià.
com m'agraden els idiomes, jo sempre he dit que en vegades arquitecte tenia que haver sigut antropòleg, perquè a mi m'agrada el tracte en el poble i conèixer els costums i demés, i les llengües. I en el tema este, jo estava en una reunió familiar, i en Barcelona estàvem, i uns membres de la família me digueren: "Ixes anècdotes que estàs contant de quan eres menut, per què no les contes? És prescrit." I jo dic, no sé, no m'ho havia plantejat, una cosa més personal i demés, no. No, però tu, conta-lo. I al dir conta-ho, també me digueren, però fes-lo en castellà, que tindrà més apertura, i nosaltres treballarem en tu. Corregir en tema i demés, i al final digui, vinga, va, i ho escriure en castellà. Ara ni aquí m'ha dit, per què no el traduïxes? Dic, quan t'acabe de vendre tots els que he fet, ja parlarem de fer-lo en valencià. Doncs bé, si en esta xicota d'anècdota podem deixar esta entrevista, que ha sigut llarga i has contat moltes coses molt interessants. Així que, Víctor, moltíssimes gràcies, no?, per haver respost a la crida del nostre programa, i saps que tens la porta oberta per a tot el que vulguis. Pues sempre a la vostra disposició, mentre jo tinga temps lliure i puga col·laborar en el que sigui per la pilota. Saps? Sempre dic que la pilota serà el que el poble valencià vulga. Altres voltes que vulga. Escoltes un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.